estava mirant a l'internet el dia del vol que tenia i bueno, altres vols que surten, i trobava que el vol meu no existeix el 31, o sigui, surten els avions abans o després. Com aquesta noia, hi ha unes 4.000 persones que han estat estafades. Van comprar un passatge d'avió per anar al Marroc a l'agència UFO i resulta que els bitllets eren de vols que no existien. Els Mossos d'Esquadra han detingut ja 3 persones d'origen turc i estan buscant un quart implicat. L'empresa oferia vols amb un preu inferior a l'habitual per viatjar al Marroc des d'Espanya, Bèlgica, Holanda i Alemanya, que és on tenien la seu central. En total haurien estafat 300.000 euros als compradors dels bitllets i uns 600.000 euros a l'empresa que els llogava els avions. La majoria de les persones estafades són marroquines que viuen a Catalunya i havien comprat els bitllets per anar de vacances al seu país. Ha vingut a buscar respostes i només ha trobat una oficina tancada. Aleshores va comprar 2 bitllets d'avió per viatjar a Tànger a l'agència de viatges UFO, però el vol que li havien venut no existeix. Desenes d'afectats han posat una denúncia davant els Mossos d'Esquadra. La xifra total dels afectats arriba als 4.000. El total de places venudes per volar des de finals de maig a principis d'octubre. Lo voy a luchar para sacar mi dinero que la pagao, eso no puede ser. 360, un mes de trabajo que cuando cobrao vine a coger el billete. Ahora quiero mi dinero o un billete para ir a Marruecos. Tot just fa 3 mesos que l'agència UFO, United Fly Organizations, venia bitllets de la companyia aèria Gearjet per viatjar a Tànger, Nador, Alhucemas i Casablanca. La reserva es podia fer per internet o a la mateixa oficina de l'agència, al carrer Gran Via de Barcelona, i sempre s'havia de pagar en efectiu. Fins la setmana passada, la família de la Fàtima havia comprat bitllets d'avió a UFO i mai havia tingut cap problema. Van començar a sospitar que alguna cosa passava quan dissabte van intentar confirmar telefònicament el seu vol i ningú no responia al telèfon. Tenien 2 bitllets per anar a Tànger per 129 euros, a meitat de preu dels vols regulars al Marroc en d'altres companyies. I més que diners és el temps ara, que, bueno, el desastre que no està esperant és com anirem al Marroc ara. O sigui, com nosaltres vam fer la reserva en abril, o sigui, teníem altres companyies per fer la reserva, i la reserva com més la fas abans, millor et surt el bitllet. Davant l'allau de reclamacions i el tancament de l'agència de viatges, Gearjet ha suspès tots els vols al Marroc. Aquesta matinada, els viatgers que no sabien res de l'estafa s'han quedat palplantats a la terminal de l'aeroport. El vol a Nador estava cancel·lat.